Ya. Qué guapa que va la Oye, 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 no mames, oye. oye. Hoy nos hemos reunido aquí todos, bueno, mujeres, familiares, primos, hermanos, Amigo tíos, amigos, otros amigos, conocidos y amigo. y estas cosas que no sé qué son, Oiga. para contraer en matrimonio esta mujer o hombre, no sé lo que es. Oiga. ¿Qué eres tú? ¿Qué eres tú? ¿Qué eres tú? ¿Qué eres tú? ¿Qué quieres tú? Cállense, espécimen. Cura pederasta. Hemos reunido aquí para contraer en matrimonio esta preciosa mona Oiga. con su marido aquí presente. Oye, Ay, mi amor. un amor incomprendido, cariño. Un amor incomprendido. No, vámonos, ¡Vámonos! ¡Vámonos! vámonos. No, mami. ¡No mames! Oh, oh, oh. Bueno, i això és el capítol 7 de la sèrie aquesta... Seven chapter. Espérate. Eso. Pa hora inglesa. No, no, no. Hola. Va, És una... física, va, por favor. Pues bueno, en el capítol 6 ens hem quedat fent el cultivo, per tant anem a seguir-lo. Tío, no te fiquis serio, Chevy, Tío, joder. Las semillas. Las Tío. semillas. Això acaba aquí, joder. Semillas por aquí, unos La semillas. roña. No aparegut ningún Semillita monstruo. por aquí, semillita por allá. Pip, pip. No canta. No sigue cantant. Però segueix, Podeu, tio. sisplau, podeu ordenar els cofres? Tio, No Tio, comencis. Això, tu, semilles. I si tanqueu lo dels monstres perquè surtin sempre? Tanca. No, o sigui, està tancat perquè no passin cap aquí dins. Tu, Vaig a seguir. Apareixen algú té allà. semilles? Ai, bueno. Tancar closer for the... Algú té semilles? Ningú. Que estan al cofre, els que hi hagin. Si no, és que no n'hi ha més. No hi ha. Ah, mira, hi ha un bon mil. Y se hizo la luz. ¡Fua! Tu, i si gastem el bon mil per fer créixer arbres, no sé. Ja. creixeran, tio. No et raïs. No, ja. Ara el Bone Meal... Bueno, ahora no, pero el próximo de esto... Ja, hem d'aprofitar. Sí, son unas fucking zips. Oh, el sol me ciega. No quiero vivir. Oye, el cronómetro. Tu, Walter. Oye, cariño, oye, ¿dónde estás? Mi amor. Ui. Pues res, tu, Molt tenim bé. que llegir els Mi amor. objectius. Tenim que llegir Mi els amor. objectius. Mi amor. Toma, te presto mi flor. Mi flor de loto. Mi flor. Comete la japuta. Se le cayó el cerdo. Ai, necessitem És saber rica. objectius per seguir fent la sèrie. Nai. No, home, no. Què vols fer ara, si ja hem anat als 4? Ah, no, hem d'anar per obsidiana. Loco. Claro. Anem a l'obsidiana. Agafeu estacs de pedra. No, però espera't. Bueno, vale. Anem per obsidiana i en el pròxim capítol veurem Per què. què no hi ha pedra? Negres. No hi ha pedra. No hay nada. Pero no hay nada ni Està nada. aquí, no? Jo tinc tinc 30. Cheche, se li ha caigut la connexió. Puta ronya, xio. Hecho conexión Xio, fail. és puta ronya. La teva connexió és peste, tio, No, és només amb l'Skype. Sí. Ah, sus. Ai, Paco. Ai, Paco. Sí. Sabe que me meto en pan. Us espereu que me compri un cable. Sí. Un cable de què, tio? De Ethernet. I per què vols un cable de Ethernet?
per connectar-lo directament al router a l'ordinador. Ai, pobrete. Ah, que vas per wifi. Wi-Fi. Vas per Wi-Fi? ¡Eh! Ay, Ya caca. eran... Ya hi ha aranyes. Ara, que no m'ha sortit. Que guai. Pues necessitem això. Venir acá, On? boludo. Venir acá. Hola. On, on, Hola. Gerard, Hola. fem poemes. Fem què? Oye, algú me fa una espasa Eh? de ferro? Poemes, No, no te caiguis. Poemes. sí. Va, comença, yo te sigo. No, no vull així. En esta noche tan fría yo te regalo mi estufa. No tiene cables ni pilas, pero también Hòstia, la enchufa. puta araña de la polla. Morata. Has dit dos paraulotes en una risa. En quatre d'esto, tio, així. Oh, Què tio. dius, què dius? Quines paraulotes he dit? A veure. Putes ni què dius? Anda. A veure, aquí prostitutes no, Quieto. Vaig a menjar carn No les- i... No a les drogues. No, a la droga. Hosti, tio, tu ets de no a la droga, Y sigo clavo de tu pecho. I sigo esclavo de tu Preston. Bueno, ja guai, tenim un Diana, nois. Vinga. Oh, que guai. Podrem dormir? Sí, amb un Diana. Vinga ja, Dormirem tots tio. junts? Però si acabo de venir del monstre i mira el que hi ha allà. Un Dice, creeper, dos... por el culo no. Madre mía. Antonio. Té, Pues té, ja Walter, vendràs. té, Walter. Menja tu, menja tu, menja tu. Que deixis explicar en Walter les seves batallites. Joder. Sí. Eso es un hombre que dice, por el culo no, Paco. Y dice, pues ya verás, Antonio. Walter passa amb pedra. Xo. Dios. És que és molt malo. Aquest encara no te l'havia sentit, tio. Joder, qué raro que no li hagi sentit, macho. No, es que lo vi por ahí abajo. Sí, va me gusta. Oh, que bo! Estarà plorant d'allà de... Está en primilla ahora. Sabe? Sabe. Crec que tinc un problema amb la connexió. No, tio. no, Tu? va. Yo, ¿has escuchado el chiste? No, Millor. No et tornis a repetir, tio. No. Hola, què tens... ¿Qué me pasan fotografías por WhatsApp? Oye, tu, aquest és grandote, Què? El rabete? No, l'arbre. sí. Rabete grandete. Ya estamos con los tamaños. Que tamaño no importa, hombre. No, sí. Per què tinc 9 arbres? ¿Por qué? Esa es la pregunta que se hacen todas. M'ha caigut mitja wood a la puta merda. Vale. Merda, net. Y sigo clavo no. de tu vez. Necessito antorxes per al cultiu. Ha crescut un altre arbre. El que ha crescut és el teu nivell de respiració. Sí, tio. Ho anava a dir. Puta merda, nen. Tu, hi ha un montón de monstres, no m'imagino. Ha desaparegut un creeper No. així per la cara. Pues no. Per la cara o pel No, cul? per la cara. M'està caient tot el diamant. Tu, a veure, idiota. No! intenta que no se't caigui. Ja ho intento, ja. Però is too Necessito hard. pico. Algú té un pico? Tu Sí. no feu servir el ferro per fer picos? No, estic fent per fer espasa. Sí. De ferro. Sí. Sí, perquè hi ha dos arqueros i no vull que em rebentin l'ojete, saps? Sí. I tinc poca vida Ole, a tu. sobre, tio. I no hi ha menjar. Jo no tinc picos de No ferro. tengo pico. ¿Vale? Bueno, señores, he llegado donde está la obsidiana. Bueno, llavors ja no vaig, Bona perquè ja ha aparegut un creeper. Llavors passo. Vale, y al tío ens dona 20 d'esmeralda per un huevo de pic. Oh, no es fa un On pic. t'has anat, Walter? Ah, vale. Dóna-li un huevo, Walter, a veure què fa. Després, spawn ocelot, spawn sheep, Spawn No, ocelot, polles. tio, en sèrio? spawn, Per què vols un ocelote, tio? spawn Segur, wool, shears, i ja està. Ah, així... Spawn... segur que hi ha, com si hi haguessin segur que hi ha tantes un ovelles, reto. Mare meva, tio! No, però- Un creeper! Un creeper!
Chio, que viene, Bé. Chio, que viene. Viene, que viene. Tu, és Viene. que sou tope Però què ha d'inútil. passat sol? Sí. Si està tot tancat. Un creeper, Nica. Nica. Merda, Chio, que el caic. violem? No, No, tinc no, una idea, que tinc una peta. idea. No fallis res. Hemos llegado a un punto de inflexión. Ets tope Bueno, d'inútil. tio. O sigui, ets el més inútil que existeix. Bien! Yeah. Sóc inútil. Yeah. Sóc inútil. Yeah. Guai. Chio, ai, Font, has posat cronòmetre? Sí. No, vale. Que sí. Que bo. Ah, Oye, ho sento molt, però he de pujar amb el ferro. Vale. Vale. Què pujo amb el ferro? Fes-te TP. Fes-te Hi ha un TP i ja creeper. està. Vale, tio, està permès, no? Tu, mare meva. Sí. Tu, hi ha un creeper, vigila, sobre teu. Aviso. Això Quan és Hi ha un permès. creeper, quan portem? Fes-te TP i ja està, Font. Quan portem? Hola. Hola. Quan portem, Javier? No sé. Javier. En d'esto. Javier Maroto. En Font porta la conta, jo no. Tranquis, queden uns minutillos. Uf, jo no sé com ha spawnejat allà un creeper, tio. Pues mira, fa pum i se cayó. Spawnejat, idiota, no ha explotat. Sí. Ah, sí. Tu, Mira! Més diamante. creeper! Veu un creeper. Creeper! Creeper, correu! On anaves, Walter, tio, és que creeper? ets idiota, com no fiques amb totxes? Mira, faig una cosa. No, facis Ja, res. ja no passen. Sí, I segur. has posat... Ja no passa. Tu, s'ha muntat allà... No, tu, no. s'ha muntat allà l'orgia padre, eh? On estava el ferro? No, que se m'ha guanyat. Mira un Walter, què fa? Tu, l'estem liant parda, eh? No. Uf. Puta. Això és un problema, necessito Walter, antorxa. treu, que vaig a l'aventura. Vaig a l'aventura. Espera, que no puc girar el ratolí. Ara. Vaig a l'aventura. Oye, on aneu? Me deixeu venir? Que s'ha Para! Para, tio, Xexio. Què? Tio, para. Tu, para, retrasat. Para, Xexio. Retrasat el nen. Anem a matar en Walter. Walter, què tens de valor? Adiós. Vinga, Font, tu pots. Tu que A me por ellos, caic, Font! joder. A por ellos! Quietos! Tinc la vida i els muslamenes a Oi, bo! tope. Tu, per què m'ha fot a mi una hòstia al cabra? Ai, s'han caigut. Ai, que vaya mierda. Tu, pues m'ha fotut un fletxazo. Hola, tu. Vamos. Que genera un porc, això. No Però què jodas, ha és dit, el que he tio? dit. Antrotxes, No sé. antrotxes, necessitem antrotxes, senyores. Tu, per què merda fiqueu això aquí enmig? Walter. Un punto de inflexión en el que está obsesión. Hola. Y soy esclavo Que he menjat de tot tu lo que viene beso. siendo el nabón, tio. Para! Tú, para, Pau. Subnormal que ets, tio. Oh, Te tío, juro tío, que tío, me lo mataré. sé. Te voy a matar, te voy a matar. Te voy a banear. Aui. Un Ender! Fan spawn zombies i se cremen, no ho entenc. Pues perquè et veuen a tu i no volen Ender! sobreviure. Hola! Hola! A Oh! veure. Sí, bueno. Un reto. Els hi traiem els ojetes a l'Endermans i anem al dragón. Com? En quin portal? Pues amb el que jo et digui. No, el que hem de fer és intentar anar lent. Ai, el nen, no, el Nether. Por eso. Oh, he matat un creeper. He matat un creeper. Walter, deixa d'obrir i tancar la porta, pavo. Està buguejat el ratolí, estic sense tocar-lo. Que feu pell. En sèrio, Ja? tio. No, a No, veure, jo paro aparta. de gravar ja, vinga. Vinga, fins una altra, senyores Encara no, comentades. Bueno, bona nit, senyors, senyors. Punto. Adéu. Adeu, Adéu. adeu, No, adeu, no. Adeu, no. adeu.